En els darrers anys, la ciutadania de Catalunya ha fet un gran esforç en estalviar aigua per als seus consums. La indústria també ha adoptat mesures per optimitzar l'ús d'aquest recurs i l'agricultura ha dut a terme mesures per millorar l'eficiència dels recs, evitar fuites. Un dels grans reptes en l'estalvi d'aigua és fer arribar aquest missatge a les persones que visiten el territori català durant les seves vacances. L'Agència Catalana de l'Aigua, des de l'any 2020, participa en el projecte Life What Safe Reuse, coordinat per l'Euroregió Pirineus-Mediterrània i amb l'implicació d'altres regions com Balears i Occitània. L'objectiu d'aquest projecte és incentivar l'estalvi d'aigua en el turisme i potenciar l'ús de l'aigua regenerada. L'ACA, per conscienciar els turistes que venen a Catalunya, ha iniciat una campanya amb el lema «Emporta't els records, no l'aigua», amb l'objectiu d'explicar l'escassetat d'aigua a Catalunya i de les mesures que els turistes poden dur a terme durant la seva estada. En el marc d'aquesta campanya, l'ACA ha ofert als establiments turístics que ho desitgin una sèrie de materials impresos, fulletons, així com altres materials per col·locar a les habitacions, amb l'objectiu de fer arribar la campanya a la gent que s'allotja en aquests establiments. Coneguem amb el testimoni d'hotelers, turistes i oficines de turisme municipals i de la Generalitat la tasca que s'està fent per a la conscienciació del turista que ens visita. Per què heu decidit acollir-vos a la campanya? Nosaltres tenim una trajectòria en el món de sostenibilitat i medi ambient de 25 anys i un dels nostres forts precisament és el reciclatge d'aigües grises. Per aquest motiu hem decidit acollir-nos a la campanya perquè creiem que és fonamental informar el turista quan ve al nostre hotel i explicar-li d'alguna manera com es pot fer aquest reciclatge. Bé, per nosaltres, la sensibilització i conscienciació del client és un dels eixos fonamentals del nostre sistema de gestió. Perquè el comportament final del client és el que influirà de manera més important al nostre impacte mediambiental i per això aquesta campanya de l'Agència Catalana per nosaltres és una eina més que ens ajudarà en aquesta via de comunicació i sensibilització dels clients. El vostre hotel aplica alguna altra mesura per estalviar aigua? Nosaltres tenim reductors a totes les aixetes de les habitacions de l'hotel i el nostre punt fort seria un sistema d'aigües grises on reciclem l'aigua que surt per les aixetes i les dutxes i va amb un dipòsit central que fa tornada a les cisternes de totes les habitacions. En els més de 20 anys que portem de recorregut en la gestió mediambiental hem implantat diferents mesures per fer les nostres instal·lacions més sostenibles, com per exemple la instal·lació de reductors de cabal a les aixetes. Vam reduir la profunditat de la piscina a la meitat i el 2014 vam substituir totes les banyeres per plats de dutxa. Però també hem implantat mesures per conscienciació del client, com per exemple el nostre Eco Corner, on informem el client de diferents accions, o aquest any el nou servei de neteja eco-friendly, en la que reduïm la freqüència de la neteja de les habitacions per estalviar en el consum d'aigua en aquest aspecte. Has vist els materials de la campanya sobre l'estalvi d'aigua? Sí, vi la campanya en la recepció i també en l'habitació de l'hotel, en la part del baño hay carteles. Sí, la hemos visto en la televisió de l'habitació, en la pàgina web, y en los flyers que están colocados por los corners. Oh yes, definitely. I think that is a very important case here because of the environment and we know that there is a lack of water and nowadays and we have to save it. ¿Creus que és necessari potenciar un consum responsable als establiments de vacances? Sí, creo que es súper importante, más en lugares de playa como Lloret de Mar, que estamos tan cerca de cuerpos de agua naturales, no queremos afectar el ecosistema del lugar, tenemos que cuidar estos lugares. Sí, es importante, porque igual que en casa tenemos cuidado con el agua, porque al final creemos que es algo que entra en nuestro gasto, no lavamos las toallas todos los días, no dejamos los grifos abiertos, cuando venimos de vacaciones es importante que sigamos manteniendo ese tipo de actitudes y no nos relajemos porque no es nuestro gasto y nos da lo mismo. Sí, es importante. Quina és la vostra percepció de l'interès del turista que visita Catalunya i al qual li faciliteu informació de la campanya? Bé, nosaltres notem una conscienciació sobre el tema del medi ambient, del canvi climàtic. Llavors aprofitem aquests petits moments que tenim per explicar una sèrie de consells als turistes per tal d'intentar reduir dràsticament el consum d'aigua. Donem una sèrie de consells, per exemple, no deixar l'aixeta oberta, no fer servir el lavabo com paperera, no canviar les tovalloles a no ser que sigui estrictament necessari i, si poden dutxar-se, millor que banyar-se, ja que el consum és molt menor.
L'aigua és un recurs fràgil i finit que hem de preservar fent un consum responsable. L'aigua que estalviem avui és la que podrem fer servir demà. Agència Catalana de l'Aigua, Generalitat de Catalunya.